Moltes gràcies, senyora presidenta. Honorable vicepresidenta, faig ús del càrrec perquè després no em renyin. Després d'escoltar el conseller Mas-Colell dir que aspirar a primar el sector públic en una comunitat autònoma és bàsicament inacceptable i d'escoltar el senyor Aragonès dir que es necessiten noves fonts de finançament, la veritat és que penso que la meva interpel·lació tindrà un lleig futur. Però no deixaré per això d'insistir en els meus objectius. Deia, com dic, el senyor Pere Aragonès que necessitaven noves fonts de finançament i crec que el govern de la Generalitat n'ha trobat una bastant habitual, que és el sou, el salari dels funcionaris dels servidors públics. Ahir el govern de la Generalitat va anunciar un nou acord de govern en el que incloia una nova retallada de salaris als servidors públics, concretament una paga extra al juny i una altra al Nadal. Un fet que no es va atrevir, consellera, a confirmar en la passada compareixença davant la Comissió d'Afers Institucionals. Entenem que per evitar la conseqüència que es va produir ahir a la tarda, que va ser la mobilització de tot el sector de servidors públics pels carrers de Barcelona. Aquesta mesura afectarà a 230.000 persones a Catalunya, entre funcionaris i interins, que des de l'any 2010 porten patint contínues pèrdues, quasi bé un 30% del salari dels funcionaris i quasi bé un 40% en el cas dels 6.700 interins que hi ha a Catalunya. Una pèrdua considerable, com dic, consellera, de poder adquisitiu per moltes famílies. Li comentava l'altre dia que un funcionari de nivell B ha perdut en el seu sou des de l'any 2010 800 euros per mes. I aquest sacrifici, a més d'anar sumat a d'altres, restringeix també al mínim imprescindible la cobertura de qualsevol lloc de treball per jubilació o per baixa laboral. Aquesta situació, com deia, afecta de forma significativa la prestació de serveis bàsics, de serveis públics d'atenció a les persones. Està afectada especialment el sector de la sanitat, de l'educació, també de la justícia, que ja sé que no és competència seva, que és competència del senyor Gordó, que porta aquí escoltant tot el dia molt seriosament, però que sàpiga també, aprofito que és aquí present, per dir-li que, com vostè bé suposo que sabrà, la justícia, en termes de personal, està sota mínims. Atès que hores d'ara, i tal com ens ha informat el conseller Mas-Colell, no en tenim notícia de quina previsió d'ingressos i despeses tindran els pressupostos de la Generalitat, perquè de moment no s'han presentat, entenem que aquesta situació acabarà afectant també a tots aquells sectors que col·laboren directament en l'atenció a les persones de determinats serveis públics, com són, per exemple, el pagament de les factures relatives als serveis farmacèutics, als concerts educatius o sanitaris, que ja s'han vist afectades en altres ocasions. I aquesta retallada als servidors públics no és nova. S'afegeix, es ve afegint ja des de l'etapa del president Zapatero, que va retallar un 5% el sou dels funcionaris, en aquell cas per ordre i directriu de Brussel·les, però també per decisions d'aquí, del govern de Catalunya, que han afegit retalls del 3 i del 7%. A més, se'ls ha de sumar també el no increment de l'IPC, la congelació de salaris i la supressió reiterada de pagues extres. Durant la seva compareixença, consellera, vostè va manifestar la seva disposició al diàleg, que hem vist que ha estat nul·la, atès que la Mesa de la Funció Pública ahir mateix manifestava la seva oposició a aquesta mesura i, a més, va advertir la prepotència i la nul·litat en el diàleg per part del govern de la Generalitat. I, a més, també manifestaven la necessitat que vostè hagués presentat alguna alternativa, perquè aquesta mesura, que suposarà un estalvi de 700 milions d'euros, també hem de sumar l'estalvi de 175 milions d'euros amb l'acomiadament d'entre 6.000 i 7.000 persones interines a l'administració pública, doncs des de Ciutadans pensem que hi ha alternatives, que com a mínim podia haver ofert alguna alternativa. Vostè és la responsable de tot el sector públic a Catalunya i la nostra interpel·lació anava precisament en el sentit de dir que hi ha alternatives per evitar que el finançament encobert de la Generalitat sigui la retallada dels sous, els salaris dels serveis públics, quan hi ha altres alternatives, com per exemple la reestructuració de molts àmbits del sector públic. Vol dir, consellera, que no hi havia cap altra alternativa per prescindir de metges, Mossos o mestres i seguir gravant i perjudicant no només les seves economies domèstiques, sinó els serveis públics a Catalunya?
Vol dir que aquests servidors públics no se senten ofesos quan saben que no són la prioritat del govern i que hi ha altres prioritats, com per exemple la creació de comissions de transició nacional abans que decidir si els seus serveis públics són prioritaris? Ja li avanço que des de Ciutadans presentarem una proposta, d'acord amb la sol·licitud feta pels diferents sindicats, que permeti compensar aquesta davallada que hi ha hagut, aquesta retallada de sous en propers pressupostos. Aprofitem també per comentar-ho, atès que tenim present a la sala el conseller d'Economia, Mas Collell. Jo el que els demano és que en comptes de reiteradament apel·lar al sou dels funcionaris, que facin vostès algun tipus de sacrifici des de les seves pròpies posicions polítiques. Ja saben que el que no sobren precisament són servidors públics, sinó que el que sobren són estructures polítiques absolutament caríssimes, plenes de clientelisme polític, als que vostès no són capaços ni s'atreveixen a aplicar la tisora. Cal molta fredor, consellera, per retallar fins a 3 vegades els salaris dels servidors públics i, en canvi, nomenar 14 assessors nous en els últims dies, o mantenir contractes milionaris i opacs amb els treballadors de la televisió pública de Catalunya, la més cara de tot Espanya. La màquina de propaganda no li apliquem la tisora, però el sou dels servidors públics sí. Atorgar subvencions a diaris o dispendis milionaris. Ja hem sentit el president de la Generalitat dir que això és la xocolata del lloro, però hi ha gent que es pot sentir ofesa. I darrere tot això, consellera, el que hi ha és una clara falta de voluntat política que els impedeix abordar una veritable reorganització de l'administració, simplificar estructures i acabar amb el clientelisme en comptes d'utilitzar els serveis públics, els servidors públics, com a instrument de finançament del govern de la Generalitat. Miri, aquesta nova retallada implicarà un estalvi de 700 milions d'euros en aquest suposat hipotètic pressupost que algun dia el conseller portarà a aquesta cambra. Només la ferma decisió per part del govern de la Generalitat de la supressió dels 41 consells comarcals, una estructura política absolutament clientelar que gestiona competències que es podien gestionar des d'altres organismes de manera molt més eficient i molt més eficaç, i que no fan aquesta supressió perquè no els interessa políticament, hauria suposat un estalvi de quasi 556 milions d'euros anuals. Miri, i si no, per mostra, podien haver començat per decidir-se i suprimir el Consell Comarcal del Barcelonès, un fet del que tothom hi està d'acord, i ens hauríem estalviat quasi ben aquest pressupost els 20 milions d'euros que ens costa per gestionar 2 competències, el manteniment de les rondes i la promoció urbanística en temps de crisi i de profunda crisi del sector. Miri, nosaltres creiem que prou d'anuncis i necessitem més fets. Diuen els clàssics d'aquesta casa que quan algú no vol donar una solució política amb un fet, demana un informe, fa un llibre blanc i crea una comissió. I vostès han triat aquesta última opció, crear una comissió. Han creat una comissió d'experts per analitzar com i quan abordar aquesta reforma de l'administració pública que únicament contribuirà a ajornar aquestes decisions i que té, com més evident, un greu cost polític que vostès no volen assumir. Miri, el govern del tripartit ja va elaborar un pla de racionalització del sector públic a Catalunya que inclou diagnosi, anàlisi i conclusions. No serveix aquest informe? Hem de dedicar el temps a que una altra comissió elabori una altra? Vostès també han preferit retallar el salari dels servidors públics abans que anar retallant i reduint tot aquest entrellat d'empreses públiques, 459 empreses públiques entre societats mercantils, consorcis i fundacions, que des de l'any 2006 han anat creixent com bolets a Catalunya sense saber ben bé a què es dediquen moltes d'elles, però que han generat una xifra de deute quasi bé de 6.100 milions d'euros, consellera. Algunes d'elles s'han engrandit de forma exponencial i sense cap funció específica. Potser si comencéssim per aquesta retallada ens hauríem estalviat perjudicar els serveis públics tan importants com són la sanitat o l'educació. El sector públic a Catalunya, consellera, vostè sap que és extensiu i sobredimensionat. I el que ens preguntem és si aquesta nova llei de governs locals que vostè ja fa temps que anuncia abordarà definitivament aquesta reforma, atesa la inviabilitat i la ineficàcia econòmica de les estructures supramunicipals
que té Catalunya. Vostès han criticat molt la reforma del govern espanyol per invasió de competències sobre hisendes locals, però vostès, a hores d'ara i després de 2 anys, quasi 3, de govern de Convergència i Unió, no tenim ni una sola proposta de reforma pel que fa al món local i a les entitats supramunicipals. El que esperem, consellera, d'aquesta interpel·lació és que ens doni respostes, que ens digui exactament com pensa calendaritzar aquesta simplificació i racionalització de l'administració pública i de quina manera pensa abordar-la definitivament i no ajornar-la amb comissions i informes dels que ja en tenim una bona mostra. Moltes gràcies, senyora presidenta, senyores i senyors diputats. Gràcies, il·lustre diputada.